Em dic Esther Casas Roure, visc a New York fa 14 anys, però el temps passa molt ràpid, i faig animació, normalment dirigeixo i després animo jo mateixa també, depèn de per qui treballo i el que estic fent. Primerament dic que estic molt contenta de formar part del jurat, perquè el Filmets és un festival que he estat seguint fa anys i crec que sempre ha tingut un supernivellàs. Jo mateixa vaig estar l'any passat i aquest any ha tingut molt nivell i haig de dir que estic feliç d'haver vist unes pel·lis boníssimes, el curtmetratge m'encanta i sobretot la gent que ha enviat aquest any estic molt feliç i ha sigut molt difícil seleccionar perquè realment hi havia molt de nivell, hi havia unes històries fantàstiques i molt de talent. Bueno, m'encanta que hagin recopilat tota la història perquè crec que és important ensenyar el background, em sona en anglès, ensenyar tot el que hi ha darrere, perquè ara ho parlàvem, que és molt important també entendre tècnicament com es fa tot això, perquè l'espectador sempre veu, ja està la peça acabada i és molt important entendre què hi ha darrere i com es fa i com es va començar, o sigui que trobo fantàstic que tingueu l'exposició aquí, a mi m'ha encantat, i que la gent entengui una mica de què va això i quant de talent has de tenir darrere de la pantalla perquè això es pugui fer, perquè una pel·lícula, encara que sigui un curtmetratge, es pugui fer. He fet curtmetratges només i treballo amb anuncis, però fa gairebé un any i mig que estava pensant de començar un llarg i al final m'he posat a fer-lo i està en desenvolupament, que això vol dir abans de produir-lo hi ha moltes coses a fer per preparació, finançament, el guió, llavors ara acabo de venir a un workshop que ens han seleccionat pel projecte per posar el guió com en un altre nivell, perquè el guió, al fi i al cap, la història és el més important per cinema i ha de ser molt bo perquè jo tiro un projecte tan gros, és un monstre, un llargmetratge d'animació, és molt. Jo normalment faig stop motion, que és animació, es diu frame by frame, que és de foto per foto, i és el que fa el Tim Burton, jo sempre ho explico perquè la gent no sap molt bé què és. Llavors són amb ninots fets i prefabricats i això ho combinem amb animació 3D, amb ordinador i també amb il·lustració de 2D, que és dibuix. Llavors al llargmetratge aquest estem combinant stop motion amb 3D. Llavors es podrà veure les dues juntes que la combinació és molt bona i s'ajuden entre l'una i l'altra. Ens va costar molt la unanimitat, que no n'hi havia, i ens va costar molt i té tot el sentit perquè cadascun de nosaltres cadascú té, primer un jurat és audiència i després un jurat busca el seu, i tècnica, històries, i ens va costar bastant i al final jo estic molt contenta del que ja veureu quina selecció hem fet, però entre tots ens hem posat d'acord i són gent amb molt de talent també i és molt interessant conèixer altra gent, a veure gent de seleccions i agents de festival. Fem tots diferents coses i és molt important juntar-se, jo crec que és molt important la heterogeneïtat quan tens un jurat a l'hora de catalogar què és el que t'agrada i què no. Encara que estiguis en la indústria del cinema, sempre ets audiència, és molt important considerar-ho, no?